El passat cap de setmana es va portar a terme la segona trobada de menuts i menudets de la temporada a les instal·lacions de la Marbella. Els més petits de la casa van gaudir d'una matinal amb partits de futbol 5 i bàsquet, sempre ben acompanyats d'un bon ambient a la grada, familiars i amics que van omplir la instal·lació de gom a gom. La jornada de menuts i menudets ha comptat amb 540 inscrits. Van participar un total de 54 equips, 15 de bàsquet i 39 de futbol. Tots ells van gaudir d'un seguit de partits per temps. Així doncs, amb un sistema rotatiu, futboleros i basquetmaníacs disputaven els seus encontres de menys de 20 minuts. Els entrenadors i entrenadores a la pista, el col·lectiu de tutors de joc, els col·laboradors de l'Escola Alèxia i els companys a peu de pista són figures claus pel bon desenvolupament de la trobada. És important que tothom tingui clar el seu paper per assegurar així la diversió i l'entreteniment. I és que aquest precisament és l'objectiu d'aquestes trobades de petits, on no importa el nombre de gols o cistelles, o qui guanya o qui perd el partit, sinó convertir-se en una jornada de tast formatiu per treballar l'esport des dels valors i el joc net. Les trobades de menuts i menudets es transformen en una matinal dinàmica i divertida on l'esperada mascota de Pere Rincón de Soto és un dels protagonistes estrella. Juntament amb la foto amb la Pere, tothom qui volia podia degustar el producte apropant-se al seu estant. Va ser tot un èxit entre els pares i mares el servei de fotografies personalitzades amb 9 events, l'empresa col·laboradora del Consell, que va oferir un record de la jornada per tots aquells que el desitjaven. La tercera i última trobada de menuts i menudets de la temporada encara està pendent de confirmar data i lloc, però de ben segur serà una gran festa per petits i grans.